El passat diumenge, Barcelona va acollir la degana de les curses, la Jean Buen de Mundo Deportivo. La Marbella es va convertir en la fira del corredor durant els dies previs, on tots els atletes que van participar a la cursa van venir a recollir el seu dorsal. Una de les nostres companyes, la Elena Olmos, va participar a la cursa. Aquí podeu veure una mostra de la seva experiència en primera persona.